I ara no canviïs res tampoc. Recorda el contacte dels peus amb el terra, mirada en fora, i anem amunt, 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 amunt i encara amunt. Lluny de les espatlles, cap, coll, esquena. Molt bé. Jo diria que la tècnica Alexander és una tècnica que treballa conjuntament el cos i la ment. Això vol dir que és un treball psicofísic. Aquest treball millora la consciència en les nostres activitats diàries. Aplicant les eines de la tècnica Alexander, podem evitar l'ús inconscient que provoca hàbits repetitius i que a la llarga poden convertir-se en malalties cròniques, com pot ser el mal d'esquena, el dolor de les cervicals, etc. La tècnica Alexander és preventiva. Ajuda a reduir les tensions musculars, l'estrès, l'angoixa, etc. La tècnica Alexander és una meditació activa. Les classes de tècnica Alexander són individuals on el mestre, a través del contacte amb les seves mans, ensenya a l'alumne els mecanismes necessaris per un bon funcionament general, que aquest millorarà les tensions musculars, així com la seva postura, alhora que reduirà la fatiga física. Hola, Monse, bienvenida, bienvenidas, bienvenidos. Hola, Celine. Gracias por compartir con nosotros y nosotras tu trabajo y la técnica Alexander. Pero primero me gustaría que te presentes un poquito, de manera muy corta, con tu nombre y dónde vives, dónde trabajas. Molt bé, doncs em presento. Soc la Montse Català, estic visquent a Vallvidrera, prop de Vallvidrera, perquè estem entre Vallvidrera i les Planes, i treballo, tinc l'estudi a casa. Entonces, por Barcelona. És Barcelona, sí. Molt bé, molt bé. Sí, és Barcelona. Vale. Y tú te dedicas a la técnica Alexander. Ya acabamos de oír lo que es para ti de manera muy corta. ¿Dónde te formaste? Mira, jo la meva formació la vaig fer a Terrassa, a l'escola TAT, que està associada a l'Associació de Mestres de Tècnica Alexander Internacional d'Estats Units i també d'Espanya. Aleshores, jo vaig acabar la formació l'any 2023. Molt bé. I com va? I com va, va. Muy bien, muy bien. No, de moment va bé. De moment va bé perquè tinc 3 alumnes
que venen periòdicament cada setmana. Evidentment, hi ha petits lapsos, ja sigui unes vacances o algun viatget o el que sigui, però venen bastant regularment cada setmana. Molt bé, molt bé. Y puedes un poco compartir, bueno, son solo 3 personas, pero también conoces a otros profes, así que Sí. no tiene que ser relacionado con la gente con que estás trabajando ahora mismo, pero ¿cuáles son las razones típicas para la gente que venga a tomar clases de técnica Alexander desde tu punto de vista y tu experiencia? Bé, jo sóc una persona que estic jubilada, aleshores les persones que venen a classe, l'edat oscil·la entre 60 i 77 anys, o sigui que són persones, diguem que alguna dolència tenen, Ja, algun dolor, ja sigui algun dolor d'esquena o algun tema d'equilibri, que a vegades el problema de l'equilibri a vegades els hi dona perquè estan fent algun tractament per alguna altra cosa, vale? Per una malaltia del cor o alguna altra malaltia, i això els hi produeix doncs això, un tema de problema d'equilibri. Aleshores, això, i per altra banda també hi ha persones que venen perquè necessiten dedicar-se un temps a elles. O sigui, persones que pel que sigui tenen una vida molt intensa o estan cuidant, elles són cuidadors d'un altre i aleshores necessiten dedicar-se un temps a dir, bueno, ara vaig a cuidar-me jo, no? Pero entonces suena como personas que ya tienen, digamos, una cierta edad, ¿no? Cuando llegas a... Es decir, que son clases, el trabajo con la técnica Alexander es más para gente más mayor. No, és un treball per totes les edats. O sigui, és un treball que seria bo poder començar des de la infància, a les escoles, per exemple. ¿Por qué? ¿Por qué Per sería què? mejor? Perquè seria un aprenentatge que els ajudaria molt en el creixement tant físic com psíquic. O sigui, tal com una mica he explicat abans, és un treball que no deslliguem el cos de la ment. Aleshores, ajuda molt a poder entendre els canvis que hi ha des de la infància, adolescència, més madur i ja, diguem, en el moment en què formes una família i ets pare o mare o el que sigui, et pot ajudar constantment. O sigui que no té una edat. Entonces lo que entiendo, te ayuda particularmente porque es un trabajo psicofísico. Y entonces como desde este punto de vista trabajas las dos cosas, bueno, las dos cosas, que es una cosa, pero no separas lo que piensas, lo que sientes y lo que pasa en general por lo demás en tu cuerpo, ¿correcto? Correcte, o sigui, no separem. Per exemple, si tens un dolor d'esquena, no anem a treballar aquest dolor d'esquena. Vale? Anem a treballar el conjunt de lo que seria aquesta maquinària que tenim, que és el cos, que està absolutament lligat amb la ment. Vale. Perquè els pensaments que nosaltres enviem tenen una resposta o intervenen directament amb com el nostre cos respon a aquest pensament. O sigui, no ho podem deslligar. Va junt. Aleshores, el treball que nosaltres fem, com que és també un enviar demandes, o sigui, demanar, li estem donant feina, diguem, a la ment. Vale. O sigui, la tenim activa. No és una ment que funciona així per impulsos o funciona inconscientment. No, és una ment que nosaltres volem, diguem, tenim el comandament i enviem missatges de com volem que tota aquesta maquinària tingui un funcionament molt més, com et diria jo, més equilibrat d'alguna manera, i un funcionament
més d'acord a com estem dissenyats. Vale, vale. Perquè desconeixem el nostre disseny i el tractem a trossos. O ¿Y sigui, cómo todo esto, lo que estás explicando, se relaciona con, por ejemplo, el dolor de espalda o de cervicales o este tipo de cosas? ¿Cómo funciona este trabajo psicofísico? sí, Pues supongo que ayuda, pero ¿de cuál manera? Entonces, creo que no queda muy claro vale. la relación entre trabajar como con la unidad cuerpo-mente y más conciencia y tal, y, bueno, me duele la espalda. Entonces, Molt bé. Nosaltres tenim, diguem, unes reaccions davant de situacions de la vida quotidiana que algunes d'aquestes ens produeixen a lo millor por, angoixa, i depèn de quines situacions d'aquestes, tendim a tancar-nos. O sigui, tendim a tensionar-nos. vale, I aquesta tensió va endins. Aquesta tensió el que produeix en el cos és una pressió cap avall, quan nosaltres podem aprofitar-nos de la resposta que tenim a la gravetat, que és anar amunt. Aleshores, una de les coses importants dins de la tècnica és aquesta idea d'aprofitar aquesta resposta a la gravetat d'anar amunt, i anant amunt, què passa? Que tota aquesta pressió, diguem, disminueix. No es pot dir que s'anul·li ni molt menys, vale, sinó que disminueix i facilita, en el cas de l'esquena, doncs, que l'espai que hi ha entre les vèrtebres pugui espaiar-se. y entonces hay menos dolor. I aleshores hi ha menys pressió, i a l'haver-hi menys pressió, el dolor disminueix. Bueno, entonces, como lo que describes, o ahora no sé cómo se dice, no será la hernia discal, no sé, cuando hay o un disco como Sí, aplastado, o sea, se correcte. llama, ¿no? Sí, sí, una hernia discal. Pues en este caso, si aprendemos a desaplastar el disco, Sí, sí. pues va mejor, no? Sí, d'alguna manera, o sigui, nosaltres treballem, com has vist abans, una estona treballem a la cadira, però també fem una estona amb una taula. Nosaltres li diem taula perquè el treball és actiu. No volem, diguem, que la persona que ve a una classe de tècnica Alexander es relaxi, es deixi anar, s'abandoni, com podria ser un massatge. No, es un trabajo como bien despierto. Exacte. Consciente. Hay que ser como Sí. con conciencia y Sí. atención a lo que está pasando, ¿no? Atenció i actiu. O sigui, encara que sembli que no fem res, perquè no hi ha un... Bueno, ara aixeca el braç, ara aixeca la cama, ara no sé... No hi ha... No hacemos saltos en el aire. Exacte. No hi ha aquest tipus d'activitat, però sí que hi ha aquesta activitat interna que està produint que internament es vagin recol·locant les parts del cos, perquè està tot en relació. Aleshores, alliberar, per exemple, el coll o alliberar les espatlles o alliberar... Tot això repercuteix a la resta, repercuteix a tot el tronc. Vale. Vale. Ahora hablamos solo de dolor de espalda, pero y es también como la dolencia como más estudiada en relación con la técnica Alexander, que es como está bien comprobado que esto funciona muy bien para gente con problemas en general, que tiene que ver con la columna vertebral en general y entonces la espalda. Pero entiendo que hay en muchos casos de enfermedad de un tipo u otro, puede tener efectos beneficiosos, ¿no? La técnica Alexander.
Que no solo es la espalda o la columna vertebral. No és concentrar-ho en una cosa, en un dolor concret. Jo crec que pot ajudar, per una banda, a veure, si estem parlant d'una malaltia seriosa, com pot ser un càncer, necessita el tractament químic, diguem, que faci falta, evidentment. Però, si conjuntament en aquest tractament es fan classes de tècnica Alexander, et permeten poder portar-ho d'una manera, diguem, més suportable. Yo que entiendo también, o una cosa que me llama mucho la atención con el trabajo de la técnica Alexander, es que cómo se trata de retomar un buen punto de equilibrio, de estabilidad, retomar nuestro espacio con la cabeza bien alta, ¿no? Tiene que ver con dignidad también. Creo que muchas personas, o quizás todas, no sé, pero cuando estamos un poco deprimidos, pero es en la palabra, literalmente, sí, ¿no? Y entonces, bueno, esto es más digno que estar como aquí y claro que especialmente por lo que sé de enfermedades como el cáncer, la mente es muy importante, que es una lucha y no es solo pastillas o no sé què, no? El que jo sí que diferenciaria és el que tu dius de dignitat. Com que és més un treball que està... O sigui, és un treball indirecte. Nosaltres estem demanant mentalment una sèrie de relacions entre les parts del nostre cos i aquestes demandes activen la relació de tot el mecanisme nostre. Aleshores, només un petit matís de que no és que la dignitat ens faci anar amunt, sinó que com que aconseguim aquesta interrelació d'expansió tant amunt com en fora, et dona, diguem, La vista també és molt important en el nostre treball, tenir una vista oberta cap en fora, no tancant-se, no concentrant-se en un punt concret. A vegades, diguem, passen accidents perquè estàs mirant a una cosa concretament i no has vist el que hi ha en el teu entorn, no? O sigui, que aquesta interrelació coordinada, millorada, és el que et dona aquesta dignitat que tu comentaves abans. Quizás también un comentario sobre lo de la vista, que, bueno, la mayoría de la gente usa mucho la vista, pero la gente que no ve bien o no ve casi nada o no ve nada, también tiene los otros sentidos. No como yo entiendo que la técnica Alexander no necesita super ojos. Como, ¿no? Si ves mal, puedes trabajar igualmente, solo que vas a trabajar quizás más con quizás el oído o como lo que te permite percibir hacia afuera y no estar dentro de tu cabeza inventándote tu cuerpo o no sé què, o el mundo. A veure, jo no he tingut cap experiència amb una persona que tingui el sentit de la vista reduït. Reduït tant com per dir és que no, gairebé soc cec, no? O sigui, no tinc aquesta experiència, no he treballat amb ningú i no t'ho puc dir. A mi em sembla que es pot treballar. Sí, yo tampoco, pero a pesar de usar la vista mucho, creo que en realidad tampoco es necesario, que es una herramienta muy grande porque para muchas personas es algo súper... Nos fijamos mucho, como estamos siempre como dónde estoy y qué tengo a mi alrededor. Y entonces, como dices, ¿no? Si miras algo específico, solo ves esto y todo lo demás desaparece. Y con el trabajo se trata de no hacer esto, de tener como
Abrirse una mica Estar en presente, fora. pero en el mundo, aquí, ahora, con todo lo que hay alrededor y nuestro estado de ahora, aquí, Sí. ¿no? Però si t'hi fixes, ara la majoria de, jo diria adolescents, però també Ya. adults, tothom va amb el telèfon. No, no, Ning, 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 ning. para I nada. d'aquí no surten. I al costat els hi pot aparèixer el Ya. que O sigui. en el coche, en Francia, Aleshores, clar, la gente incluso se pierde el semáforo verde mucho por ello. home, Creo que aquí no tanto, pero hace un par de semanas cuando estuve, era tremendo. La gente está parada en el semáforo y no se da cuenta que, oh, bueno, i els peatons creuant un carrer amb Sí. amb el telèfon y es peligroso. En És este molt caso, perillós. por la vida, pero en la vida cotidiana igualmente, Clar, porque hacemos tonterías, clar, ¿no? clar. Bueno, i jo penso que el moment actual que estem visquent sí que té molta importància la vista. Sí. Sí que en té. No, no, total. Perquè total. ja estem reduïts a una pantalla, a un mòbil, Sí. a un ordinador, a una tablet, passem moltes hores amb això. Sí, sí, sí. Aleshores, insistir una mica en què la mirada s'ha d'obrir Ja. i hem de mirar en fora, jo penso que sí que val la pena. Y salir de solo este sentido. A ver, tenemos todo un cuerpo, ¿no? No es solo el cerebro conectado con algo visual. No, perquè llavors... El estímulo visual y nada más. Clar. Però llavors, si no, el que faríem seria concentrar-nos, que tampoc és el que volem. Ja. La tècnica no busca concentrar-te, tampoc. Busca estar present i busca estar que tu siguis el que conscientment saps com estàs manipulant el teu cos i la teva ment. Molt bé. Me gustaría volver un segundo al tema que lleva mucha gente a clases de técnica Alexander, dolencias. Era mi caso también. En tu caso, si quieres contar un poquito lo que te llevó a probar la técnica Alexander y querer ensenyar-la. Ja. Bé, jo vaig anar a parar a les classes de tècnica Alexander per un problema articular en els meus genolls. Jo estic operada des que tenia 18 anys per un problema que, en fi, era un creixement de l'os que va créixer més que el tendó i aleshores els tendons patien. En aquella època es va decidir fer una operació. Ara es podria... Amputar. Exacte. Ara es podria solucionar anant a fer algun tipus d'exercicis concretament per això, no? Sempre he tingut una dolència, però no m'ha privat de fer activitats físiques. Vull dir, he estat treballant en teatre, he fet acrobàcia, he fet dansa, o sigui que no m'han privat. Però amb l'edat comença a haver-hi una mica d'artrosi, comença a haver-hi una mica de... es van deteriorant els ossos. Aleshores, el dolor, diguem, havia augmentat. Jo sempre he anat fent algun tipus d'activitat perquè pensava, bueno, no, s'ha de fer activitat per estar millor. Però el que vaig trobar és una persona que ens vam conèixer en un centre on es feia col·locació postural i vam seguir en contacte fins que un dia em va comentar de la tècnica Alexander. Jo la coneixia anteriorment, però coneixia, diguem, tècnica Alexander amb treball de grup. Que després vaig descobrir que no és el mateix, que realment és la tècnica Alexander. Aleshores, a través d'aquesta persona vaig començar a anar a classes i vaig començar a veure que sí, que hi havia un camí a recórrer, que no era una solució immediata. Això també estava clar. Però que quan anava a classe i amb les indicacions que em donava i el treball que estàvem fent, estava notant que a mi m'ajudava.
no és que el dolor marxi, perquè la causa continua estant allà. O sigui, una artrosi no l'elimines ni amb la tècnica Alexander, però el fet de no posar la pressió avall i que va cap als genolls i tenir aquesta tendència d'anar amunt i en fora, això em va ajudar moltíssim. Què va passar? Que a través d'aquestes classes conec la tècnica Alexander i estava a pocs anys jo de jubilar-me. Aleshores, la mateixa persona, diguem que jo vaig començar anant a classes, va ser la que em va dir, escolta, tens algun plan de jubilació? Dic, bueno, no ho sé, clar, com que havia fet teatre, també estava valorant si tornava al teatre o no tornava al teatre. I va ser, diguem, ell que en aquest cas em va dir, pensa-t'ho bé, és un bon pla de jubilació, pensa que milloraràs, pensa que no sé què. M'ho vaig pensar molt, molt i molt, perquè és una inversió important. Són 3 anys, bueno, tu ja ho saps, és una quantitat de diners, en fi, total. Al final vaig decidir que sí i no me'n penedeixo. O sigui, estic contentíssima. Penso, a més, que el fet de que una tècnica pugui ajudar també va amb les meves ideals de vida, ajudar, i a la vegada és una jubilació activa. Molt bé. O sigui que no estic allò pensant a veure què faré avui, avui a classe, doncs cap a classe. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Pues entonces, ahora que que te llevas 3 años, entonces, en la comunidad mundial de profesores de técnica Alexander, quizás tienes un sueño, o como ves cómo evoluciona el mundo y la técnica, que quizás tienes algo que te gustaría ver en el futuro entre nosotros, profes de técnica Alexander. A veure, la situació no és fàcil. És complicat perquè la persona que demana la classe no té temps per res, tothom va estressat, tothom té 1000 activitats a fer, no poden deixar una cosa per fer... En fi, és complicat. Això és una. Aleshores, totes les xarxes absorbeixen també molt temps a les persones que realment podrien, en fi, podrien decidir aparcar una estona i anar a fer una classe de tècnica Alexander. Això és la situació, diguem, general del moment, no? Però, si la tècnica Alexander podés entrar dins d'un circuit de prevenció dins d'empreses, diguem, el Departament de Recursos Humans ho pogués valorar com una millora de la salut dels treballadors i pogués oferir dins de les hores laborals un cop a la setmana o un cop cada 15 dies, perquè depèn també de la quantitat de treballadors que tingui, però que poguessin, com a mínim, provar-ho. M'entens? Perquè, o sigui, el parlar-ho, l'explicar és una cosa, però el provar és una altra, molt diferent. Aleshores, jo veuria un camí possible per aquí. M'encantaria que les empreses s'ho plantegessin i diguessin, doncs sí. Vale, molt bé. Pues a ver qué pasa en el futuro. Sé que hay algunas empresas, de hecho, que han adoptado la técnica Alexander como con ¿cómo se dice? Un toque personal de la persona que lo hace, pero incluso hay empresas, creo que llevan 20 años ya haciendo esto. Por ejemplo, una expresión de... Aquí no sé de una empresa que hace, no voy a decir la marca, de cuchillos. Creo que ya trabajan desde hace 20 años con una profe de técnica Alexander, que le ayuda en la producción.
a cómo estar bien mientras haciendo un trabajo bastante repetitivo. Exacte. Que le iba a hacer movimientos que a lo largo del tiempo pueden ser dañosos si no te cuidas. Exacte. Vale, y pues para cerrar. Si esto sería tu última oportunidad, tu última frase para el mundo sobre la técnica Alexander, ¿qué quieres compartir con el mundo? Hola, mundo. Internet. La última frase que jo diria és que aneu a provar una classe de tècnica Alexander. Dediqueu un moment a la vostra vida a anar a una classe de tècnica Alexander. No tingueu el perjudici de bueno, pots comptar, això ja sé que... No. Aneu i proveu. Y después en parlem. Molt bé. Me parece bien. Pues, Montse Català, muchas gracias por tu tiempo y tu sabiduría sobre el tema. Ja veus. Y tu energía. Molt bé. Y bueno, seguimos en contacto. Si os ha gustado este vídeo, podéis ponerle un like, comentarios, compartirlo. I veniu a clase. Y venir a clase de Montse o si no estáis por Barcelona, se puede buscar en la página de la APTAI, por ejemplo, la Asociación Española por todo el territorio español y Cataluña. Exacte. Y se puede suscribir también al canal y encantadas de veros en el próximo episodio. Muchas gracias. De res, Celine, a tu. Fins ara.